Hola, què tal? Ben assentats, amb un paratge magnífic i amb un altre paratge aquí endavant, que ja en veureu les imatges. Estem en un entorn privilegiat, un entorn tranquil i, a més, és un camp de golf. No és que hagin vingut a jugar golf i tampoc entrevistarem un jugador professional del golf. Estem amb una persona... És a Mollà, això, és el camp de golf Montbrú. I estem en companyia d'en Quim Vila. Què tal? Hola, Sebastià, ja s'hi val? Ja anem, ja hem engegat. És que no fem cap prova directament, eh? No. A mi m'està bé, perquè llavors cremo cartutxos, ja m'està bé, això. I és que a vegades jo quan he fet alguna prova després no pregunto res del que... Ah, exacte. Què em preguntaràs? Exacte. Jo et dic que et preguntaré això. Exacte. I a l'hora de la veritat no t'ho pregunto. A mi això em passava a la tele, que t'havies d'assajar els acudits i llavors eren suats, no els disfrutes. Perquè, esclar, el guió de preparar una entrevista té que si el que tu entrevistes et contesta el que tu li preguntes, perfecte, vas seguir. Però... si te la canvia, què fas? Li preguntes la pregunta, que segurament ja te l'ha respost. Home, però si no et respon el que li preguntes, també és un art, hi ha gent que en sap també, molt, eh? Vull també. Dir que dius, hòstia, no sé... Sobretot polítics, que els hi demanes una cosa i donen la volta. Exacte. Mollà, camp de golf, què més es pot demanar? Mira, en temps, ja no tant, però de pandèmia... Mira, em va dir una cosa, un molt amic meu, em va dir, hòstia, que és de fora, Mollà és un poble que arribis d'on arribis, els quatre punts cardinals són unes vistes maques. I, clar, els que vam néixer dintre, suposo que els arbres no ens deixen veure el bosc. No ets tan conscient. Ah, exacte. Però, de totes maneres, si voltes pel camp de golf, hi ha unes vistes que jo pensava, dic, hòstia, soc de Mollà i tot això, no n'era conscient, eh? Vull dir, ara imagina't una persona que està acostumada a aixafar asfalt cada dia, clar. Doncs ve aquí i... Et deies que ara t'has aficionat al golf. Hòstia, com et deia fa un moment, necessitaria dos jocs de pals, eh? Un per jugar i l'altre per trinxar-los i fotre'ls al llac i fotre'ls al barranc, perquè t'ho prometo que... T'hi poses nerviós. Clar, jo he jugat a tennis tota la vida i amb tennis tens dos saques, saps? Clar. Bueno, dues sacades, perdó, que s'ha de parlar bé, dues sacades. La primera te la jugues i la segona la fots a dintre. Però aquí, uns quatre cops dolents, ja l'arrossegues tota la partida. I és molt d'aquí. Bueno, a part que també costa molt, eh? No, m'imagino, no hi he jugat mai. Inclús tinc alguna proposta, que estic buscant sponsors, estic fent una vull fer una proposta que és... mira que el camp, o sigui, els carrers són amples, eh? I doncs jo sempre vaig a les bandes, vaig al RAF, que es diu. I tinc planificat doncs, dissenyar un pal de català que portarà una falç davant. Saps? I el picar, la falç es dispararà, tallarà el RAF i amb un microxip que sonarà els segadors. Que llavors hòstia, ja USB, si, més endavant ja fotrem USB, que puguis descarregar altres... Si arribes a fer això, ja et podràs jubilar anticipadament. Bueno, des d'aquí emplaço qualsevol gent que li sobrin uns quants milers d'euros, doncs que... Perfecte. Em pugui ajudar amb això i exacte. Perfecte. Aquests dies sempre parlem de lo mateix, del que ens ha portat la pandèmia. Ha portat que gent s'ha enfonsat i gent s'ha reinventat. Tu ets dels que no has parat. Sí, sobretot a les xarxes. Ho he intentat, sí. Perquè, bueno, a mi no em facis gaire cas, perquè jo sóc un friqui, eh? Vull dir, sóc una... En el sentit... No en el sentit d'aquest de persona de la, amb poc... de la persona que es lucra en segons quins canals ibèrics, perquè és gent amb poca documentació, potser, o gent amb poc d'això que es deixen portar, no? Sinó en el sentit de que no sóc mostra de res, eh? És que les xarxes, precisament, tu també ets una persona activa a les xarxes, doncs jo suposo que pel meu caràcter atapeït o pel que sigui, doncs no sóc de dir el que faig jo, mai. Llavors, la meva feina doncs, em provoca que ho hagi de dir per anunciar els bolos o el que sigui. Però jo sóc un català de caràcter atapeït i eixut, saps, una mica? Que sí que sóc de la broma, però quan jo vull, saps? I llavors faig a les xarxes, doncs, m'he muntat una realitat paral·lela i sóc una persona doncs, que fa, ja, bueno, ja ho has vist, no? Fa paracaigudisme, fa barranquing, bici extrema... M'he donat compte que estàs sí, preparat per tot. Per tot. I hi ha gent que, bueno, caça major, hi ha gent que em diu, hòstia, et fotràs mal al final. Dic, no pateixis. Perquè ho faig als 6 del matí, des del meu quarto, allà a l'ordinador. Sí, perquè vas d'hora. Vaig d'hora, i a més és que faig, em poso la vano a sobre així per evitar la reverb del quarto, saps? Allò perquè no faci efecte sala, doncs perquè quedis morteït el so. Llavors, si estic a Suïssa, per exemple, en unes muntanyes, doncs si xisclo, doncs em poso un delay amb el programa de... T'adaptes al lloc on ets. Exacte, i cada dia, no? Doncs cada dia ho faig, és una manera com de començar el dia, no? Perquè trobo a faltar que la gent explica molt la seva felicitat, però trobo a faltar, per exemple, gent acabada de divorciar, que explica la seva experiència, gent més... Tots són alegris, tot és la casa, saps la casa de la Pradera, que feia tanta ràbia, que sí, eren tan feliços tot tots allà? Maco, bueno, tot... hi havia desgràcies. No, ja havien passat, sí. Desgràcies, però eren tan units tots, eh? Aquell amor tan, eh? Doncs a les xarxes passa una mica això, i em sembla que la realitat no és tan així, no?
Segurament que no, no? Vull dir que... El món de la cultura, com molts d'altres, ha estat molt castigada i tu ho has patit, vull dir, suposo que d'actuacions, doncs, sí, has jo... hagut d'anar a Holanda, algunes canviar les de data... Moltíssimes. És un problema afegit. Fins i tot ara, com a català que sóc, quan en tinc de confirmades no me'n refio, perquè la catalanó és complicada. Clar, ara imagina't que jo, per exemple, tinc un vol a Torelló, posem pel cas, que no és el cas, eh? Però tinc un vol a Torelló. I ara imagina't que Sant Pere a Torelló. I ara imagina't que Sant Vicenç, doncs l'Ajuntament fa un manifest, que això és molt català també, dient que se suspenen tots els actes perquè encara la... Doncs Sant Pere també ho farà. Sí, sí. Perquè clar. No fos cas que anessis pel carrer i diguessin, oi, aquests els... Oi, els de Sant Vicenç, ara no sé quin era aquí, eh? Però bueno, sí, ja. Sí. M'entens o no? I som, els catalans som així, no? A veure què diran, hòstia, no, ara, si m'entens... I clar, aquest efecte, si fa l'efecte papallona, l'efecte dòmino, passa això, que tenies 37 bolos al mes de març, al final acabes fent 4, perquè els 4 que vaig fer eren regidors de cultura, que eren músics o actors. Perquè, a més, llavors dius que no amb altres, perquè exacte. Ja tens l'edat ocupada exacte. I al final no tens ocupada ni per uns i per als exacte. Altres. Això també és molt català, eh? Jo també alguna vegada he realitzat de rebellons a casa meva, sopars d'aquests de cap d'any, i a les 8 de la tarda prendre's la... O sigui, trucar i dir, escolta, mira, que al final no podem venir perquè em fa una... tinc una mica de mal de cap. Dic, bueno, doncs així és el menú que ho hem de fer, i no se'n parla més, eh? M'entens? No, ja. Els catalans, l'únic lloc que van segur són els casaments, que paguen abans. Llavors, inclús moltes vegades, si algú no hi pot anar, hi fan anar un altre, perquè un camp pagat, però la resta no te'n pots fiar mai, eh? Hosti, és pena de la vida, jo de veritat a vegades els dic a la gent, mira, que dissabte que fem una mariscada a casa meva, invito jo. Hòstia, a veure, hi ha una frase que em fa molta ràbia, que és molt catalana, que és en principi, vindré a veure, en principi, què vol dir en principi? Tio, una mariscada, no una mudança, una mariscada. Si no vols venir o vinguis, i fora, i s'ha acabat, som complicats. Ja m'haig de mirar, haig de parlar. Ara, a veure si en principi, com, sí. No ho sé, a veure si ho tindré bé. No tens res més on caure't mòrbina, si vols, eh? Vull dir que som de referèndums a 3 preguntes, no? Vull dir que no fos cas que en fotéssim una sola, oi? Vull dir que som així, som complicats. I ja saps aquests dies com funciona això, també. Que si l'acord, que si el preacord, que si... Que si vull sí, que si... Avui deien, diu, ja tenen un preacord. A veure, sí. Un preacord és un no-acord. Sí, un preacord no serveix. Una persona premorta és viva. Sí. Doncs, que sí? Un preacord és no res. Un preacord és no res. És com, per exemple, el precandidat. No, una persona és candidata a alguna cosa. Els precandidats del Barça, que s'havia de recollir firmes, signatures, doncs són candidats a recollir signatures, no són precandidats, m'entens? Hi ha coses que... En aquell moment no són res, recullen, són uns ciutadans normals exacte, que recullen exacte, signatures, exacte, però són candidats. El moment que la tenen són candidats. Exacte. Sí, però el pre el posem molt, eh? Molt endavant. I els periodistes ho feu, això, teniu paraules aquestes de moda, ara està de moda això de l'escalf, desgraciadament, això d'empoderar també està molt de moda, que a vegades fot ràbia ja, perquè dius, hòstia... Sí. Parlem, clar. Parlem no normal. No donem tantes voltes. Exacte. Barraca, saps? Dóna la sensació, doncs, que la cosa va millorant ara. Tu ho notes, això ho perceps, sobretot en trucades telefòniques? Sí, bueno, més que res també perquè ja demano disculpes dels enviaments massius que faig per tots els mitjans, per terra, mar i aire, perquè si no prefereixo que m'ho diguin per pesat que no pas que m'ignorin a nivell, diguéssim, de contractació, no? Però jo a nivell de no sóc massa optimista, eh? Jo abans ho era més, però jo penso que, sincerament, jo penso que som els imbècils de la galàxia. O sigui que això només ho pot arreglar una invasió extraterrestre. O sigui, creiem a la una tots. Perquè és que som... Fixa't, això entre el conflicte entre Israel i Palestina, per exemple, tot el que passa al món, som els idiotes de la galàxia. És que, o sigui, jo estic convençut que hi ha vida extraterrestre, però que no ens diuen res perquè som el Puerto Rico de la galàxia, muntanya de Tor de la galàxia, som els violents, els... O sigui, els extraterrestres, quan donen classes d'història, a l'esquerra de tot, i som nosaltres. Saps que nosaltres hi tenim l'Australopithecus, el Pithecanthropus, no sé quina cuca hi fotem allà, doncs ells a l'esquerra hi tenen Albert Einstein. Imagina't, nosaltres encara som més a l'esquerra. I cap aquí, perquè és que som, és una cosa, jo penso que no sé, suposo que ja és un fruit dels temps que corren, no? L'altre dia col·laboro amb una ràdio, li deia, dic, estic escrivint una novel·la de 140 caràcters, dic, hi ha gent que l'ha trobat llarga. Vull dir que estem en aquesta època, no? Tinc un amic, això és veritat, eh? Tinc un amic que té una gent al seu càrrec, i saps què fa quan vol que llegeixin els mails? Posa, atenció, problema greu amb les nòmines, llavors llegeixen el cost del mail. Si no, no el llegeixen. Ja. Clar, llavors, amb aquesta predisposició a llegir, no sé què passarà. Diuen, vaig llegir un article que deia que per primer cop a la història baixaria el coeficient d'intel·ligència, per una qüestió d'una barreja entre perrisme... No sé, mira, poso un exemple. A mi moltes vegades quan m'entrevisten, jo sempre dic que sóc un guitarrista... O sigui, soc un guitarrista tenista a l'era del pàdel i de l'ukelele.
saps? És una bona... Clar, m'entens? El tenis, tu has jugat mai a tenis, Sebastià? Sí, saps què costa fotre un saque a dintre? Ho saps? Jo encara estic aquí, eh? Vull dir, tota una punyetera vida. Sí, sí. O això, per exemple, per què hem de jugar això? Si això no la toco, jugo minigolf, ja està. I pàdel, per tots els respectes per la gent que juga pàdel molt bé, és una punyetera raqueta de cartró que la fots a l'altra banda el primer dia. Sí, sí. Llavors hi ha gent que juga bé i té el nivell, però vull dir, és com ser discjòquei. Què necessites per ser discjòquei? Un pendrive. I ja està. Ja està, i te'n vas a veure el David Guetta aquest, que et val 80 euros l'entrada, és un gavatxo que fot un pendrive amb un ordinador i està una hora i mitja fent així al costat. I la gent paga 80 euros, jo és que no sóc d'aixemont. I contents de la vida. Jo no sóc d'aixemont. L'altre dia estàvem aquí dinant amb un amic meu, i des del punt de vista més optimista dèiem, és que ja si morís demà passat ja estaria bé, ja no hi ha pas res a fer, saps? Vull dir, ja sortiria a compte, saps? Quim, el teu darrer espectacle, diguem, és el tipus de riure en temps de coronavirus. Exacte, doncs faig una mica una repassada a tot això que estem parlant, certament, les xarxes socials, aquesta, a la nova fornada del concepte de l'home, del terraqui del segle XXI, no? De que dius, hòstia, cap on va això, no? Clar, jo, per exemple, que sóc una persona que m'agrada utilitzar el llenguatge, que m'agrada la ironia, m'agrada... No sé, poso un altre exemple, per exemple, això de les xarxes, no? Que això ho parlo en l'espectacle. Jo quan tenia 15 anys, els meus ídols en tenien 40 d'anys. No en tenien 15. No era una nena que, un nen pintat a la seva habitació que cantava la guitarra i això n'hi diu en videoclip, no. Era gent amb talent. Hosti, jo que sempre m'agradava l'humor, m'agradava Woody Allen, m'agradava Monty Python, m'agradaven gent que em portaven ja 30 anys. Per què? Perquè hi havia una solera darrere i un treball. Avui en dia els influencers... Això són els youtubers. Els youtubers aquests, els youtubers. Que youtubers és un senyor que té seguidors, no? Ja està, no? Sí, sí. Doncs, clar, jo penso que... I això no sé com acaba, sort que tu i jo això ja no ho veurem. Això també queda molt d'avis, això. Jo crec que no. Sort que jo, Sebastià, sort que tu i jo això ja no ho veurem, eh? Quina mandra, no? Quina mandra, m'has pres d'una mandra, saps? Llavors... Clar, quedes molt... Jo sempre penso que quedo bastant desactivat perquè... o sigui, el TikTok, que és... I ho penges, i ja està. I no sé quantes visites... Exacte. Ara imagina't que fas un joc de paraules amb una cita de... L'escurçó negre. Baldric, no he sentit una idea tan dolenta des de que Abraham Lincoln li va dir a la seva dona. Podríem anar al teatre aquesta nit. Explica aquest acudit a segon d'ESO, a veure qui l'entén. Ningú se l'entera. És que no sé, igual sí, potser sóc jo que vaig molt equivocat, no, i tinc una visió molt deformada, no. Saps? Vull dir, és aquesta la història. Vull dir, bueno, igual sí que ho saben, perquè hi ha una pel·lícula que es diu Abraham Lincoln caza vampiros, em sembla que igual sí que li sonen... Però jo em sembla que anem cap a... No sé, a mi em fa patir. A mi a vegades em pregunten, quina música t'agrada a tu? Dic, a mi mentre sigui tocada per músics ja m'està bé, i baixa de volum, perquè ja tinc una oïda que hi sento menys, saps? Però m'entens? Clar, és que si els reggaetons guanyen Grammys, què haig de fer jo? Molt bé, molt bé. Quim, ja per acabar, algun projecte més de futur? Fer molts vols aquest estiu. És el que... Sí. Ara s'ha de mirar una mica així a prop, no? No cal pensar gaire més enllà, perquè... Per cert, que poden quedar 5 o 6 oles en cada, eh? Encara vull dir que vés a saber, eh? Vull dir que... no sé què dir-te. Però bueno, mica en mica, i avui a la tarda ja veurem què fem, eh? Correcte. Saps? Molt bé, Quim, un plaer compartir aquesta estona amb tu. Amb tu, a tu, home. I aviam si algun dia et veiem amb algun màster d'aquests importants, ja fotent-les i... Quina mandra, també, anar... Sí, no, ara haver-te d'anar cap a Augusta. Ara vés-te'n a... Amb el bé que s'està mullant. Augusta, que no és Maine, eh? Que la capital de Maine és Augusta. És aquí, Georgia, que la Georgia. Gent, exacte. Quina mandra, ara. Molt bé que s'està aquí mullant. I ara fotut un PCR per agafar l'avió i que et burxin el nas. Quina mandra, sí. Quim, gràcies. A vosaltres, com vulguis, ja ho saps. A vosaltres també, per seguir-nos a les xarxes. Tornarem la setmana que ve amb un nou protagonista. Gràcies, adeu-siau.